El voluntariat, per mi, ha sigut una porta també per conèixer i fer amigues. Sobretot amigues, no sé, hi ha hagut més química entre dones. A mi m'agrada conèixer gent, interactuar, no?, amb gent d'altres països, i pensar, ostres, doncs, aprofitar, diguéssim, aquesta eina i fer dues coses, és a dir, conèixer gent nova i a part també puc, diguéssim, contribuir una miqueta a impulsar el català. Satisfacció personal, perquè veig que cada parella lingüística que tinc, amb la que em relaciono, veig que cada dia hi ha un aprenentatge. Moltes vegades és recíproc, no? Però veig que aquesta persona, amb cada conversa que mantenim, li serveix alguna cosa. Aprèn paraules noves i sobretot practica, no? I jo mateixa, doncs, la Nicola em va ajudar a fer veure que ni un brilla ni s'un brilla, que és para sol, no?